53 centres educatius de Catalunya que imparteixen estudis de formació professional participen a la jornada Innova FP. És la cinquena edició d'aquest acte anual itinerant celebrat aquest any al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, situat a Terrassa. Hola, què tal? Molt bona nit. Us parlarem d'aquesta jornada en formació professional, però també de la reforma horària que proposa el diputat de Junts pel Sí, Fabián Moedano. Uns canvis horaris que serien més saludables i que ens permetrien tenir millor qualitat de vida i més rendiment laboral i educatiu. Moedano ho ha explicat en la presentació del llibre Posem-nos a l'hora, 100 motius per a la reforma horària, que s'ha fet aquest dilluns a la Masia Freixa. Veurem quins són els canvis que ens proposa. I en esports coneixerem els detalls de la renovació de dos dels jugadors puntals de l'equip masculí de waterpolo Polo del Club Natació Terrassa, Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar. El Boia continuarà una temporada més i també treballarà al Departament de Recursos Humans, mentre que el porter seguirà lligat al club a ganar dos anys més. També treballarà dins, però del Departament de Psicologia Esportiva. Durant tres dies, Terrassa i altres ciutats europees com Lisboa o Matrix debatran propostes culturals. Es tracta del projecte europeu Agenda 21, on agents culturals de diferents poblacions participen en tallers per autoavaluar i determinar quina és la situació actual de la cultura en cada població. Aquest dilluns a la tarda, a la sala cúpula del Teatre Principal s'ha donat el tret de sortida a la primera sessió. Veurem com ha anat. Terrassa ha acollit avui la cinquena edició de la jornada Innova FP, una trobada que ha reunit el NatTEC a una cinquantena de centres catalans. La situació actual de la innovació a Catalunya o la propietat intel·lectual han estat alguns dels temes que s'hi han tractat. Representants de 53 centres educatius de Catalunya que imparteixen estudis de formació professional han participat aquest dimarts a la jornada Innova FP, és la cinquena edició d'aquest acte anual itinerant en guany celebrat al Museu de la Ciència. El programa Innova FP és en realitat una prova més de col·laboració entre centres de formació professional i empreses que no poden desenvolupar alguns projectes per manca de pressupost, de temps o per la seva alta complexitat. Aquí és on entren els alumnes dels instituts, que poden dedicar temps i coneixements al projecte i, a més, es formen en conceptes que a classe són més difícils d'assimilar les dificultats de no saber exactament què és el que estàs buscant. És innovació i per tant moltes vegades no, no tens referents a, a, anteriors. Després també tenim la resistència al fracàs. Un exercici inventat a classe normalment sempre té una solució feliç. En aquests casos, moltes vegades la solució o no hi és o t'hi has hagut de barallar i has fracassat tres vegades abans d'arribar a la solució final. I després una altra cosa molt important que és la relació directa de l'alumne amb l'empresari que fa que s'hi esforci una mica més que no pas quan és alumne amb, amb professor. Sobretot a l'hora de fer presentacions Jorals. En la jornada s'han exposat dues ponències sobre la situació actual de la innovació a Catalunya i sobre la propietat intel·lectual. Després, alguns centres han explicat exemples de projectes Innova FP reeixits, com un braç robòtic, una pròtesi paramètrica o un vernís. Finalment, un resum de l'any i objectius de futur de la xarxa Innova FP. El programa Innova FP va néixer fa 8 anys de forma experimental i en fa 5 que està establert com a programa de la Direcció General de la Formació Professional. Des d'avui, per Can Boada del Pi no es pot circular més de 30 km per hora. D'aquesta manera, el barri s'assuma a les 16 zones de la ciutat que tenen aquesta restricció. Una limitació que millora la seguretat dels vianants i el descans dels veïns. A partir d'aquest dimarts, Can Boada del Pi és un barri amb velocitat limitada per als vehicles de 30 km per hora. Així doncs, és el 17è barri de la ciutat que aplica aquesta mesura de pacificació del trànsit. D'aquesta manera es millora les condicions d'accessibilitat i seguretat de Can Boada del Pi. El passat mes de desembre van començar les obres orientades a garantir la continuïtat dels itineraris de vianants al barri. Entre elles hi ha la construcció de voreres, reparacions de paviments, millores d'enllumenat i drenatge de carrers. El pressupost de tot plegat ha estat de 500.000 euros. Tots els treballs ja s'han acabat excepte la reforma del pont de Can Gunteres, que també està inclòs en el projecte. La limitació de velocitat a 30 km per hora es va introduir a Terrassa per primer cop al barri de Can Roca i es van ampliant progressivament a la resta de la ciutat. Al darrer any s'hi han afegit els barris del segle XX, Vallparadís, Centre, Campalet i Montserrat. Ja s'estan substituint els arbres del passeig 22 de juliol que podien afectar el pas dels trens. S'han de tallar els xiprers massa crescuts i a punt de tocar les línies elèctriques de la catenària de Renfe. Els treballs es faran de nit per no afectar la circulació ferroviària i estaran enllestits en pocs dies. Aquesta setmana s'enllestirà la substitució de la vegetació d'un tram del passeig 22 de Juliol, massa crescuda i a punt de tocar les línies elèctriques de la catenària de Renfe. Es tracta de tallar els xiprers del passeig central entre la Rambla i el recinte Firal i plantar-hi balandres, fotínies i lantanes, tres espècies que evitaran que es repeteixi el problema. Aquesta tasca s'ha de fer de nit perquè cal tallar el subministrament elèctric i, per tant, no hi poden circular trens. S'han pres mesures de control i estudis acústics per evitar molèsties als veïns. Els treballs havien començat a l'octubre, però es van suspendre de seguida arran d'un conflicte laboral a Adif, l'empresa operadora d'infraestructures ferroviàries, cosa que no garantia la plena coordinació amb els treballs. Aquest dilluns s'han reprès i es preveu que acabin divendres. Mentre durin les obres, es tallaran sempre de nit els carrils del passeig 22 de juliol més propers a la via del tren en els dos sentits i des de la Rambla el condicionament i el recinte firal. Esquerra Republicana, a més, ha posat en marxa una web de transparència amb tota la informació del grup municipal. S'hi pot consultar tota la informació relacionada amb el partit, les iniciatives que ha fet i també la informació al detall dels carres electes. A ja elaborant... Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres estrena nova web de transparència. Després de la presentació de la memòria de 2015, la formació vol fer un pas més aportant una eina on la ciutadania podrà consultar tota la informació relacionada amb el grup municipal, les iniciatives que ha dut a terme i la informació al detall sobre els seus càrrecs electes. Tot plegat acompanyat del discurs i el relat polític d'Esquerra. L'objectiu és oferir un web visual, intuitiu, còmode i fàcil d'utilitzar tu quan prens decisions les prens a partir d'uns interessos, eh? en el millor sentit de la paraula. Llavors, tres, quan parlem de transferència, crec que és bo eh, parlar de tot eh? i explicar què és, el, què és qui som, què és el que fem, quins, amb quins recursos ho, ho fem i passar comptes de la, de la, de la, feina, de la feina feta. A www.lecció.cat barra transparència hi ha quatre apartats. Qui som inclou el perfil dels regidors i l'organigrama de l'equip humà que els ajuda en la seva tasca. A què fem es recull la informació referent al ple municipal, les propostes presentades, així com l'agenda i l'actualitat del grup. Una altra secció recull els sous i els recursos materials i humans. La nova web també inclou les dades de la memòria del darrer any. Esquerra més defensa que la nova web del grup vol aportar un valor afegit a la seva acció política, però que recull una tasca que la formació fa des de fa anys. Que Ciutadans no vol que la gestió de l'aigua sigui municipal i aposta per una gestió privada. Així ho ha decidit en la seva assemblea. La formació local argumenta que el Forat econòmic d'algunes empreses municipals a Terrassa no convida a pensar que l'aigua es gestionarà millor si es fes des de l'Ajuntament. Ciutadans aposta per una gestió indirecta del servei d'aigua a Terrassa. així ho ha ratificat l'Assemblea de la Formació Local. Segons l'agrupació, la gestió política municipal en la prestació de serveis ha estat un desastre durant els últims vuit anys. A més, asseguren que el forat econòmic d'algunes empreses municipals a Terrassa no convida a pensar que l'aigua gestionarà millor si es fa des de l'Ajuntament. En aquest sentit, Ciutadans posa com a exemple la societat municipal d'habitatge, el parc audiovisual i els serveis de neteja i de transport urbà. El portaveu del grup municipal de Ciutadans defensa que la millora de la xarxa de distribució de l'aigua i la seva qualitat necessiten d'inversions que només es poden garantir amb recursos privats. Per a Javier González, la capacitat de l'Ajuntament està molt limitada pel deute contret en anys anteriors. En aquesta línia, l'Assemblea de Ciutadans remarca que la ciutadania reclama un bon servei a un preu raonable i que això només té a veure amb una bona gestió dels recursos públics. Malgrat un posicionament contrari al proposat des del govern municipal, ciutadans es mostren disposats a col·laborar perquè la ciutadania disposi de tota la informació necessària a l'hora de prendre una decisió sobre el futur model de la gestió de l'aigua a la ciutat. Som l'únic país d'Europa que dina a les 3 de la tarda i sopa a les 10 de la nit, uns horaris que ens roben hores de son i hores de lleure. Per aquest motiu, el diputat de Junts pel Sí, Fabián Moedano, proposa una reforma horària. Ho explica un llibre que ha escrit i que ha vingut a presentar a Terrassa. Ho ha fet en companyia del sociòleg terrassenc Salvador Cardús. Tenir uns horaris més saludables per menjar i dormir millor, plegar de treballar una hora raonable o disposar de més hores per a la vida familiar o social. En definitiva, organitzar els hàbits del dia a dia per tenir una agenda més ordenada i, sobretot, gaudir de més temps de lliure disposició. Aquestes són només algunes de les raons que tracta d'explicar Fabián Moedano en el llibre Posem-nos a l'hora, 100 motius per la reforma horària, publicat per Cosetània Edicions i presentat aquest dilluns a la Masia Freixa de Terrassa. El diputat de Junts pel Sí al Parlament de Catalunya ha explicat quins són els principals factors que actualment condicionen aquest replantejament estructural. En primer lloc, el fos horari. Som a l'horari de Berlín quan hauríem de ser a Greenwich. El segon, som un país eminentment presencialista i, per tant, valorem més a la gent per les hores que s'hi passa a la feina que no per la feina feta. Eh, I el tercer bloc és eh, que som l'únic país al món que din a les 3, sopa a les 10, eh, per, ha perdut una hora sencera de son i eh, només 3 de cada 10 es a primera del matí. Per tant, diguem que aquesta és, la tercera és la més important, però sumada a les altres dues doncs, eh, el que és tot el conjunt de la iniciativa per a la reforma horària. En l'acte de presentació, Moedano ha estat acompanyat per la regidora de Ciutadania, Qualitat Democràtica i Usos del Temps, Meritxell Lluís, i pel sociòleg terrassenc Salvador Cardús, el qual també forma part del grup que ara fa dos anys va començar a promoure la iniciativa de la reforma horària. Tant Cardús com Moedano han destacat la millora de la qualitat de vida que aportaria el canvi de model, amb conseqüències directes en els rendiments tant laboral com educatiu. La pregunta és, què es pot fer perquè aquesta adaptació horària cap a un model més europeu esdevingui una realitat? Estem al Parlament treballant una llei, estem eh, fent que el govern doncs, eh, faci eh, les taules de concertació perquè això requereix de molt acord i s'està preparant una gran campanya de difusió. I ara és un tema que tothom en parla i que cada cop més, genera més simpaties. Per tant, anem bé. Prèviament, l'emprenedor social i polític català ha estat rebut a l'Ajuntament per l'alcalde Jordi Ballart i la regidora Meritxell Lluís. Aquest acte està inscrit en el marc de la Setmana dels Horaris 2016 i promogut pel programa d'usos del temps de l'Ajuntament de Terrassa. El programa Nascuts per Llegir va néixer amb l'objectiu d'involucrar la comunitat que té cura dels infants en la missió de promoure el gust per la lectura des del primer any de vida i fins als tres anys, creant un vincle efectiu entre pares i fills a partir del llibre. Aquest dilluns a la tarda s'han lliurat els diplomes a les famílies participants. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha participat en aquest acte de lliurament. L'acte que s'ha fet a la Biblioteca Central ha finalitzat amb l'actuació de Miki Jiménez i el seu espectacle... Danses i cançons per a Minyones i Minyons. Nascuts per llegir és un projecte de la BCT Xarxa en col·laboració amb els centres d'atenció primària de la ciutat. L'objectiu és el de potenciar el desenvolupament intel·lectual i emocional dels infants, prenent la lectura com un vehicle fonamental per al seu creixement integral. Terrassa, conjuntament amb Barcelona, ha acollit aquest cap de setmana la setena trobada internacional de Capoeira. Des del dilluns passat, els terrassens han pogut gaudir de diverses activitats de Capoeira, música i ball. Es tracta d'un esdeveniment que té com a objectiu promoure i integrar la comunitat brasilera amb la catalana. Durant sis dies d'activitats multiculturals, s'ha pogut veure a través de la Capoeira la diversitat artística i cultural del país sud-americà. El plat fort de la trobada ha estat aquest dissabte al Parc de Vallparadís, durant el matí s'han fet diversos tallers infantils i per adults amb mestres i experts d'aquest art marcial afro-brasiler que combina dansa, música, acrobàcies i expressió cultural. Una disciplina que requereix una gran agilitat. La trobada organitzada per l'associació Casa do Brasil a Barcelona i pel grup Capoeira Brasil ha finalitzat amb un sopar de germanor i una festa. Des de fa set anys aquesta iniciativa és un espai d'interacció entre grups de diferents cultures amb l'objectiu d'enfortir la comprensió mútua i el respecte respecte, basat sempre en el reconeixement dels seus valors i estils de vida, on els participants intercanvien experiències i costums. Mm. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, Exacta, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comptant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Són dos dels waterpolistes més internacionals del Club de Natació Terrassa, Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar. Tots dos han reformat aquesta tarda la seva vinculació amb el Club Agarenc. Continuaran a l'equip de Didac Covacho i alhora treballaran dins del club fent altres tasques. Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar, baterpolistes internacionals del Club Natació Terrassa i dos dels puntals del conjunt de Didac Covacho, amplien el seu compromís amb el Club Agarenc. Aquest dimarts han prorrogat la seva vinculació d'una temporada en el cas del defensor de Boia i de dues del porter. La vinculació esportiva, però, comporta també una de laboral, ja que la Garenc treballarà al Departament de Recursos Humans mentre que Aguilar ampliarà la seva jornada dins del de Psicologia Esportiva. És el model pel que aposta la Junta Directiva del Club Natació Terrassa de favorir la inserció laboral als seus esportistes d'elit. Poguer iniciar en aquest club una tasca laboral compaginant-ho amb bueno, amb, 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 la tasca esportiva, que és el que més m'agrada, pues, pues és una alegria molt gran. I, a més d'això, pues, poder continuar en aquest equip, en, aquesta, en aquest projecte que té, que té el club, i millorar a poc a poc i fent bueno, millorar cada any, any rere any, la posició que estem fent. Comentar la meva felicitat, que és màxima, de poder seguir jugant aquí al waterpolo i a més que em doneu aquesta oportunitat de seguir creixent com a professional, no, en el meu àmbit com és la psicologia i que això doncs, crec que és un projecte ambiciós. Durant la renovació dels dos jugadors s'ha parlat dels objectius per la pròxima temporada. Com a quart classificat de la fase regular, l'equip de Covacho té dret a jugar a la Copa Lent. El president del club, Netes Terrassa, assenyala que s'està treballant per poder anar a Europa. Crec que esportivament doncs, van poder assolir un nivell de competició molt per sobre de les expectatives que s'havien creat inicialment i per tant seria de justícia doncs, com a mínim, que el club doncs, estudi seriosament la possibilitat d'arribar a participar. Bueno, depèn bàsicament d'un tema econòmic. És qüestió de veure com es distribueix el pressupost intern dintre de, de la pròpia gestió del dia a dia del club i després doncs, també poder tenir algun suport extern via administració, administracions públiques, via alguna entitat privada i el que faci falta també d'aportació directa de, del mateix club. El tècnic del Club Natació Terrassa confia en mantenir el bloc de la plantilla actual i no considera prioritari cap reforç extern mantenint així l'aposta pel planter del club. Tant a l'Arcón com a Aguilar, que tenen molts números d'anar als Jocs Olímpics, s'incorporen aquest dimecres a la concentració de la selecció espanyola al Car de Sant Cugat. Continuem amb els esports parlant de Curvol i és que l'assessoria Vallparadís ha sentenciat l'eliminatòria i ja és finalista de la Lliga. El conjunt de Miguel Ángel Tovaruela va tornar a superar el Castellbisbal en el segon partit de la semifinal del play-off per 31 a 26. Els agarens esperen rival que sortirà del vencedor entre el Barcelona i el Vilanova. L'assessoria Vall Paradís s'ha convertit en el primer finalista de la Lliga Nacional de Corbol. Dissabte va sentenciar la semifinal del playoff en derrotar novament el club Corbol Castellbisbal en el segon partit de l'eliminatòria disputat a Terrassa. El rival del conjunt de Miguel Ángel Tovaruela sortirà del vencedor del tercer partit entre el Casse Barcelona i el Vilanova i la Geltrú. A diferència del primer partit, on el Vallparadís va guanyar sobradament a la pista del Castell Bisbal, aquest cop la victòria va ser una mica més treballada. Els visitants van portar la iniciativa en el marcador durant els primers minuts i no va ser fins al final de la primera meitat quan els egarencs van exhibir el seu millor joc i van capgirar la situació. Els punts de Xavi Blázquez i de José Luis Jurado, molt encertats en el tir, van permetre encarrilar el triomf arribant al descans amb 21 a 12. Els 9 punts de desavantatge ja van ser un obstacle difícil del salvar pel Castellbisbal, que en cap moment va donar símptomes de disputar la victòria. Només un parcial final de 3 a 8 va permetre maquillar el marcador, que es va tancar amb el definitiu 31 a 26. L'assessoria Vallparadís té ara dues setmanes per preparar aquesta final, que tindrà lloc el proper 11 de juny al pavelló de Can Llofresa. Aquesta temporada l'equip de Tovarola té opcions de guanyar el doblet, ja que també és finalista per la Copa Catalana. El seu rival en aquesta darrera competició serà precisament el Castellbisbal. I en voleibol, l'equip femení del Club Voleibol Terrassa es troba a una sola victòria de l'ascens. El conjunt de Xavi Dubon va derrotar l'Hospitalet B per 3 a 1 i si guanya dissabte la pista del Cunit serà nou equip de la tercera catalana. Per la seva banda, l'equip masculí tanca la temporada amb una victòria. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa és a només una victòria d'assolir l'ascens a la tercera catalana. El triomf aconseguit dissabte contra l'Hospitalet B en la penúltima jornada de la fase de promoció fa que el conjunt de Xavi de Bon depengui de si mateix per pujar de categoria. Si guanya dissabte la pista del Cunit, un altre aspirant a l'ascens, les Jagarenques seran equip de la tercera catalana. El club voleibol Terrassa afrontava el partit contra l'Hospitalet B amb la pressió de guanyar per arribar amb opcions a la darrera jornada. Tot i això, les agarenques van jugar molt ordenades des del punt de vista defensiu i encertades en atac, emportant-se així els dos primers sets per 25 a 14 i 25 a 15. En el tercer, les locals van tenir uns moments de desconcert que les visitants ho van aprofitar per guanyar per un ajustat 25 a 27. En el quart i definitiu, però, el conjunt de Dobon va tornar a recuperar el seu millor joc i es va imposar per un clat 25 a 13. Per la seva banda, l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa s'acomiadava de la temporada amb una clara victòria per 3-16-0 davant el Vikings Voliprat. Els agrencs van ser molt superiors al seu rival contundents en atac per a guanyar el primer set per 25 a 20. Els dos següents també van ser favorables pels interessos locals 25 a 14 i 25 a 22, mostrant el bon final de temporada dels terrassencs. En el seu debut han finalitzat tercers a la fase de classificació. Podi Terrasenc a la setena edició de la Gran Cursa de la Mona, organitzada per la Unió Excursionista de Sant Joan de les Abadesses, que aquest cap de setmana s'ha disputat al Pirineu Oriental, passant per cims com el Taga, el Gra de Fajol, el Bastiments o el Puigmal. L'equip dels Pantaurells, format per Jordi Garreta i Quique Camanyo, va quedar primer a la categoria per equips a la Trell, de 72 quilòmetres. Els terrasens van entrar en les posicions 25 i 26 de la General. Jordi Garret, a més, va quedar segon en la categoria màster. Un any més, la prova va plegar un gran nombre de terrassens. En aquesta ocasió hi havia tres curses. La ultratrel de 129 km, la trell de 72 i la marató. El bas Ion Azpiroz es va proclamar guanyador de la prova llarga, que va fer menys de 21 hores. En categoria femenina, la primera classificada va ser Marta Comas. Sergio Luis Tejero i Celine Rigenban van guanyar la trail. Els vencedors de la marató van ser Eric Moya i Emma Roca. No deixem l'atletisme, però parlem de la 32a edició de la Cursa Atlètica Popular de Bonaire, que es va celebrar dissabte dins dels programes d'actes de la Festa Major d'aquest barri. Més de 250 atletes hi van perdre part entre la prova d'adults de 6 km i mig i la infantil. Com ja és habitual, els darrers anys el recorregut de la cursa gran transcorria pels carrers del barri al llarg del primer quilòmetre. Posteriorment, els participants havien d'afrontar la part més dura del circuit, pujant progressivament pel camí de Can Cargonell fins a arribar al Club Agara i a la carretera del Parc Audiovisual. L'arribada era al mateix casal cívic del Pla del Bonaire. El guanyador en l'apartat masculí va ser Fernando Chamorro, del nen ràpid Running Club, que amb un crono de 21 minuts i 16 segons... Va derrotar a l'esprint Marc Otero de la Joventut Atlètica Sabadell. Tercer va finalitzar Juan Manuel Vico del NEM Ràpid. En categoria femenina, triomf per a Maria Ruiz del Terrassa Sports Ciclos Trujillo amb un temps de 26 minuts i 40 segons. Van completar el podi Carme Ballesteros de l'Adidas, Domingo Catalán i Marisa Ruiz. El projecte europeu Agenda 21 vol fomentar el debat entre els representants de la cultura. Ho farà a través de tres tallers. La primera d'aquestes sessions s'ha fet aquest dilluns al teatre principal. Primer es farà una radiografia de la situació i després d'uns mesos d'anàlisi es definirà un pla de treball amb opinions dels implicats i l'intercanvi d'experiències amb altres ciutats que també estan fent aquest procés, com ara Lisboa o Maastricht. Prop d'una dotzena d'agents culturals de la ciutat han participat aquest dilluns a la tarda en el primer dels tres tallers del projecte europeu Agenda 21. Es tracta d'una reunió inicial que ha de servir per autoavaluar i determinar quina és la situació actual de les polítiques culturals a Terrassa. L'obertura d'aquestes sessions ha anat a càrrec del regidor de Cultura Jordi Flores i dels experts en polítiques culturals Jordi Baltà i Jordi Pasqual. Doncs aquesta fotografia conjunta, triguem, diguem-ne, 4 o 5 mesos a, a fer-la, i és el resultat d'un diàleg. I ha de permetre a aquesta fotografia elaborar un pla de treball pels, pels mesos següents. Llavors això es complementa amb una sèrie d'intercanvis amb altres ciutats que estan experimentant el mateix procés. Durant tres dies seguits, els participants abordaran la relació entre la cultura i altres àmbits, com ara l'economia, el medi ambient, la inclusió social o la planificació urbana. L'objectiu final no és cap altre que formular noves propostes de millora basades en la detecció de necessitats i potencialitats. Tot això emmarcat en un programa de treball i d'intercanvi d'experiències del qual també en formen part una desena de ciutats europees. La cultura és, és, és això, és augmentar el coneixement i fer que aquest coneixement sigui operatiu perquè les persones que viuen en un territori tinguin més elements per poder escollir per ser lliures. Llavors aquest nou paradigma de les polítiques culturals s'ha de fer específicament a cada lloc. Ciutats i Governs Locals Units és una organització mundial de municipis la qual va començar a impulsar el programa de l'Agenda 21 l'any 2004. Terrassa actua com a ciutat pilot d'aquest programa cultural, el qual persegueix el desenvolupament sostenible entre ciutadania i territori. Aquesta és la primera de les cinc fases d'implantació d'un projecte que té una durada prevista de dos anys. Una trentena d'artistes han subestat les seves obres per col·laborar amb un projecte solidari al Senegal. Així s'ha tancat l'exposició d'edat de l'estudi Migo. La mostra es va inaugurar coincidint amb la Fira Modernista de Terrassa el passat 7 de maig. Tots els treballs han estat creats expressament per a la mostra. Fotografies, col·laix, escultures i pintures. Tots ells d'inspiració dadaïsta. Amb les subhastes s'han aconseguit 1.100 euros. Els beneficis es destinaran a l'associació La Medusa per a diversos tractaments mèdics i quirúrgics al país africà. Es tracta d'una organització de professionals de la sanitat de l'Hospital General de Catalunya i del Parc Taulí de Sabadell, que fa més de 10 anys que viatja durant l'estiu al Senegal per ajudar la població. En concret, els diners han de servir per desbloquejar un contenidor amb material mèdic que està retingut al port de Dakar des de l'octubre. El quintet del Conservatori de Terrassa ha estat un dels protagonistes de Quarts d'una Tocats, música per anar fent gana, d'aquest diumenge. És un cicle de concerts joves que organitzen conjuntament l'Escola Municip Municipal de Música, Conservatori de Terrassa i els Amics de les Arts i Joventuts Musicals per impulsar el treball dels joves intèrprets de la ciutat. Clara Gutmann, Foix Ponsa, Maria Fernández, Paula Gangoso i Maria Sanz han interpretat tant peces clàssiques de Bach i Xotaskovich com temes més actuals de Jan Tiersen. En el concert d'aquest diumenge també han participat els músics de guitarra Albert Allier i Víctor Cervilla. Ens acomiadem avui amb imatges de l'exposició Un món diminut de Xavier Martínez, que podeu veure al Centre Excursionista de Terrassa. La mostra està dedicada a l'anomenada macrofotografia o fotografia macro d'aproximació i retrata imatges de la natura des de molt a prop. Ulls d'aranyes, pèls de mosca, els colors i textures dels líquens, tot un món diminut que habitualment passa desapercebut a l'ull humà. Amb aquestes instantànies marxem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que acabeu de passar una feliç nit.